El sistema del meu producte que arriba en 24 hores és perquè el collim i el mateix dia l'embalem i el portem. I el client el té a les 24 hores a la tenda. Que passi molt poques hores d'estar de l'arbre al consumidor, el client lo nota en el color, en el brillo. El brillo que té la fruita quan està a l'arbre, com va passant les hores, se va deteriorant. Perd brillantor, també automàticament perd sabor. El paraguaià, lo interessant és que sigui ben vermell. I després, que el paraguaià que està collit al seu punt fa olor. El que està madurat per càmera, collit verd i madurat, no fa olor. Jo me'ls menjo més que res quan estic al tros controlant com se cull o com estan per collir. Però normalment jo, fins quan arriben els palots, n'agafo un, està bé, val. Treballo en Prusfresc perquè és una relació comercial de molts anys i treballo en el producte de proximitat que a mi tota la vida m'ha agradat. Donem prioritat als productes de Lleida. Ajuda al pagès a poder tirar endavant.